També, si me permeteu, és una setmana per reivindicar coses i aprofitarem per això, per reivindicar una adequada detecció primerenca, uns seguiments i controls adequats i uns serveis públics accessibles. Han de ser accessibles a les persones, a totes les persones, no només les persones sordes, sinó persones amb discapacitat. Des del servei de salut, des d'un ajuntament que ens atén una oficina, des d'un telèfon de contacte i d'emergències. L'112 no és un telèfon accessible per a persones sordes, tenim un 061 que no és accessible per a les persones sordes i molts d'ells. Per tant, jo crec que queda molt de recorregut encara per fer. Totalment d'acord. Jo crec que l'administració ha de fer aquesta feina, ha d'anar encaminada per facilitar i per fer passes endavant. És vera que no tot sempre se pot fer en un dia, ni en dos, ni en un any, és tot un camí, tot un recorregut. Crec que s'ha fet feina i hem de continuar cap a aquest camí. Crec que la voluntat ha de ser aquesta i és que no és ni discutible.